1.160 euros amb la venda de les polseres Candela és el que s'ha recaptat a la jornada de música per la recerca del càncer infantil que es va organitzar a la terrassa del Viola Música. Polseres Candela va organitzar una paradeta per primera vegada a Cardedeu durant la Fira de Nadal i gràcies a la bona resposta per part dels cardedeuencs i cardedeuenques va sorgir la idea, juntament amb Home i Jazz, de crear un concert solidari. Penso que la música pot transmetre moltes coses, no? I entre elles jo crec que és un bon vehicle per canalitzar tota la solidaritat, no? De les persones. I vaig pensar que, bueno, vam pensar que podia ser algo, pues, genial, no? Que fos la música que en aquesta vegada anés a ajudar a la recerca del càncer infantil. Els fons recaptats amb la venda de polseres i també amb les butlletes per un sorteig d'una samarreta oficial del Barça signada per Ansu Fati va destinada a la recerca del càncer infantil. L'OMS ha certificat que el càncer infantil és una de les principals causes de mortalitat entre nens i joves a tot el món. A Espanya és la primera causa entre nens de 5 a 14 anys. Els càncers més freqüents en nens són la leucèmia, els tumors cerebrals i els linfomes, una malaltia amb un tractament molt agressiu per a infants. L'objectiu de Polseres Candela és obrir això, no? Obrir aquesta esperança a que sigui una malaltia que es pugui curar. I que els tractaments que s'apliquen avui en dia encara són tractaments molt agressius, que els nens ho passen malament, i trobar, doncs, això, tractaments que siguin, no siguin tan bèsties. El concert va comptar amb les actuacions de Pep Espinet i Glòria Segura, que van tocar peces clàssiques amb la flauta i també peces modernes acompanyats d'Home i Jazz, d'en Ramon i la Sílvia, qui també van fer el seu petit concert més tard. El Mar Maestro va interpretar diverses peces a piano i la guanyadora de la segona edició d'Objectiu Paqui, Martina Boron, va fer un petit concert també a la terrassa del Viola Música. Per acabar el seu concert va cantar una cançó d'Adele amb el cor Cor de Déu, qui van ser els encarregats de tancar el concert solidari. Van interpretar també Eso que tú me das de Pau Donés amb la col·laboració del públic i l'any vinent, al juny, celebraran els 10 anys com a cor al Teatre Auditori de Cardedeu.